des del racó un any de poesia, poemes, refranys i cançons per gaudir tot l'any de la poesia. El mes de març és el mes de la poesia i us volem recomanar un llibre il·lustrat que fa un recorregut per les 52 setmanes de l'any amb un poema i un refrany popular de grans autors de la literatura catalana. Es tracta d'un recull molt adequat per llegir en família, per despertar les ganes de sentir aquella cançó o llegir sencera aquella poesia que tantes vegades hem sentit. Llegirem 3 poesies que ens transporten a 3 moments de l'any: primavera, estiu i tardor. I diu així el poeta a l'abril. Les roses recordades. Recordes com ens duien aquelles mans les roses de Sant Jordi, la bella claror d'abril? Plovia a poc. Nosaltres, amb gran tedi, darrere la finestra, miràvem, potser malalts, la vida del carrer. Aleshores, ella venia, sempre olorosa, benigna, amb les flors, i tancava fora, lluny, la sofrença del pobre drac, i deia molt suaument els nostres petits noms, i ens somreia. Salvador Espriu. Juny, la vaca cega. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola, és cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el bailet va buidar-li un ull, i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a abeurar-se a la font com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes, pels cingles, per les comes, al silenci dels prats i en la ribera, fan dringar l'escallot, mentre pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i baixa el cap a l'aigua i beu calmosa. Beu poc, sense gaire set. Després aixeca al cel enorme l'embanyada testa amb un gran gesto tràgic, parpelleja damunt les mortes nines i se'n torna, orfe de llum sota del sol que crema. Vacil·lant pels camins inoblidables, brandant llànguidament la llarga cua. Joan Maragall. Setembre, pa amb tomàquet. Déu ens do ser catalans per menjar bon pa amb tomàquet amb un raig d'oli discret i un pols de sal si fa falta. Pa de pagès, si pot ser, que és més saborós que els altres, i tomàquet ben madur, però que no ho sigui massa. Déu ens do un tall de pernil o llonganissa ben ample, perquè acompanyin el pa ben sucadet amb tomàquet. Pernil de bon mastegar, llonganissa de la Plana, que els osonencs en això tenim molta anomenada. Déu ens do tot el que he dit i bons amics a la taula per compartir el que mengem i fer petar la xerrada, que conversar amb els amics sempre sol despertar gana i el menjar, si és compartit, resulta més saludable. Miquel, Martí i Pol. Espero que gaudiu de la bona poesia. Fins aviat!